La Festa Major de Valldoreix ha començat amb la 32a edició de la Mostra d'Art, una exposició de quadres de diferents artistes valldoreixencs. Una de les obres més destacades ha estat un retrat a càrrec d'Adolf de l'artista valldoreixenca Mercè Diogent, que va morir recentment. Cada dia hi ha més artistes, gent que està més consagrada, gent que no tant, però també s'han, diguem, exposat temes o obres dels que abans ho serien fet, no? Si hi ha escultures de la Helen. Al vespre s'ha donat oficialment el tret de sortida de les festes, ha estat amb el pregó, que aquest any ha anat a càrrec de Clara Casso, professora des de fa 28 anys de l'escola Jaume Ferran i Clua i des de fa un temps directora d'aquest centre. Casso ha volgut fer un elogi a Valldoreix. Ella no hi viu, però diu que és un autèntic privilegi treballar aquí. Ferran. Quan vaig arribar, vaig veure tot el voltant, tot el que estem parlant del 86, al voltant de l'escola i del poble, i vaig quedar encantada. Com sempre, s'han donat una sèrie d'objectes a la pregonera, una litografia de Mercè Diogent i una reproducció de la rosassa del monestir de Sant Cugat. I després del pregó, ha parlat el president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, que ha volgut fer una crida a la participació. Un programa que està, diguem, destinat a tots els veïns, a totes les edats, activitats de tots tipus, lúdiques, esportives, culturals i dirigides a tot el públic, des dels 2 fins als 100 anys. No? O sigui, per tant, doncs, entenem que donem, diguem, sortida i possibilitats a tot el ventall de veïns, per tant, sigui per edat o sigui per gustos. Hi ha hagut havaneres a càrrec del grup L'Empordanet i, com no podien faltar, han sonat, entre d'altres, La vella Lola o El meu avi. Después de un año de no ver tierra, porque la guerra me lo impidió, me fui al puerto donde se hallaba la que adoraba mi corazón. A ver, Vilaprogrés, com sona? Una mica de delay. I la nit l'han tancat els Talking Rabbits, un grup que habitualment toca a la sala Luz de Gas de Barcelona i que han ofert un repertori ple de versions. I want it all.